Família i guerra. Els anys de la Segona República van ser anys de llibertat. Les lleis van canviar per facilitar la recuperació de les identitats i la promoció de la igualtat entre homes i dones. El meu pare, doncs, a 7 anys, va quedar sense mare. I llavors el meu avi va quedar amb 3 fills, viudo, amb 3 fills. I, esclar, no va poder tornar a remuntar la casa perquè no va trobar cap dona que es volgués casar amb ell, mariner, amb 3 fills. I el meu pare va anar a una casa i el van acollir, el van adoptar, diguem, sense papers ni res, no? Clar, una casa així, quan faltava la mare ho faltava tot. L'avi va haver de vendre la casa i tot va anar, doncs, així, no? Era de cavalleria el meu pare i es va conèixer la meva mare. I a casa meva, de la meva mare, els avis no havien anat a col·legi ni sabien parlar el castellà. Quan es van enterar que la meva mare anava amb aquest soldat, que llavors els soldats eren així una mica, doncs no ho van voler, de cap manera que es casés amb ell. No es va escoltar ningú i es va casar. Es van casar sense anar-hi ningú al casament ni res. Llavors es van anar a viure sols, van tindre un nen, al cap de 9 mesos o així, i se'ls hi va morir, a les 3 setmanes. En acabat d'ell vaig vindre jo, però el meu pare volia un altre nen, i li va sortir nena, i no li va agradar gaire. I el meu pare es va agafar el vici del vi. I llavors la meva mare, quan arribava, li pagava i vivien molt malament. M'ha interessat sempre reivindicar la memòria de la meva mare, d'aquelles dones que per estar al costat de l'home que estimaven van rebre conseqüències de tot, no? És a dir, perquè la meva mare al capdavall no era una dona que combatia les idees. Era una dona senzilla i sense cap mena de preparació com per no sé, per ser ella mateixa, no? I el meu pare, una desgràcia, es va posar amb una senyora, va tindre un nen, que és un nen que jo no conec, som germans, però jo no sé, no he sabut mai res d'ell. I llavors va posar amb una altra senyora. I quan va venir la guerra, llavors, esclar, ell, com que el meu pare va anar a la guerra, l'altra senyora va pensar que si es mora, cobrarà la senyora autèntica. I llavors va venir a buscar el divorci. I la meva mare li va dir, bueno, jo te daré el divorci, perquè com que era castellà, però la nena la vull jo. Dice, la nena no la quiero para nada. Això és el que va dir. I el divorci està aquí a Vilanova, al juzgat, que és l'únic divorci que hi ha en temps de guerra, perquè llavors valia. Vam conèixer anant a la platja. I era jo, llavors tenia 16 anys. I em vaig enamorar perquè era molt bufona. I vivia aquí al carrer de l'Hospital. I en temps de la guerra, llavors vam casar. I unes mans de plata tenia, no és per lavar-la, però sabia de cosir, però força. I al cosir tant, jo em vaig tenir de cuidar de la cuina. La Guerra Civil Espanyola va representar un abans i un després en les vides de totes aquelles persones que la van viure. La guerra va comportar separacions, algunes per sempre més. Angoixa, solitud i por. Jo vaig néixer l'any 1937, al juliol, i el meu pare en aquell moment era al front a la guerra de voluntari amb la República. Esclar, com que el meu pare era a la guerra quan vaig néixer, doncs la mare li van enviant fotografies, no? I jo hi havia una foto a casa del meu pare. I quan anava a dormir la mare deia, fes-li un pet del papa, se'n va dormir el papa, no? I quan el meu pare va venir de permís aquí a veure'm, s'acostava a la mare i jo deia, no, jo em posava esotèrica que s'acostés a la meva mare. I deia, és el papa? No, el papa és la foto. Per mi el papa era la foto, saps?
i van venir a bombardejar i la meva mare era dintre. I al meu pare li vaig veure una por tan grossa que no hagués tocat la meva mare, que jo vaig agafar un esparverament. Però esclar, en aquell temps doncs, no es cuidaven com ara els fills, hi havia psicòlegs, no n'hi havia en aquell temps. Ara, si una criatura té un esparverament així, esclar, vam viure un temps molt dolent. A Madrid tiraven moltes bombes i els meus pares van veure convenient, com que agafaven molts nens que ens deien refugiats, de portar-los. Ens portaven amb uns autocars i van dir que quan acabés la guerra ens portarien a casa. De casa meva van marxar 5 germans i els senyors que se'n van quedar amb mi els hi deia tiets. Jo m'hi vaig estar molt bé. Les 2 o 3 primeres nits diu que jo vaig plorar molt. Jo deia, jo quiero a mi mamà. Aquí a Vilanova jo també vaig tenir una cosa, que hi havia persones que em deien a la refugiada. I jo, com que era jove, això em sentava com un tiro, dient malament. I jo hi havia un senyor que cada cop que el trobava em deia «Cuidado, prepara les maletes que venen a buscar les refugiades». Jo m'amagava, arribava a buscar la meva tieta amb uns plors i deia «Perdona, deixa-ho estar». Llavors no calien motius, van agafar el meu pare era el republicà, la meva mare era una dona vull dir, absolutament analfabeta, va aprendre una mica a llegir i escriure a la presó de dones. Vull dir, ella que era absolutament analfabeta, una de les coses bones. Vull dir, tot té la seva part positiva. I llavors ho van agafar. I a cap de 3 mesos d'agafar li van fer un judici a porta tancada. I van pagar un abogat que vam tenir de donar molts cèntims, que no els teníem i ens els van tenir de deixar. I no va servir per res, perquè va tenir durant 3 mesos la pena de mort i l'última hora ho van matar. I a mi em va ser una cosa molt grossa, perquè jo n'estava molt del meu pare. Perquè era molt canaller i sempre m'havia explicat les coses i les primeres lletres es pot dir que me'ls va ensenyar ell. I esclar, n'estava molt. I jo el vaig anar a veure un cop a la presó, un puesto que van fer servir com a presó aquí a Vilanova. I em va dir que no baixés mai al cap perquè si li passava alguna cosa, doncs que ell no havia fet mai res, ni havia robat, ni havia matat, ni havia fet mai res. I d'això sempre em va quedar. Jo tenia unes pesadilles a la nit i no podia dormir i així es vam anar tirant. La postguerra va ser temps de mancances, d'exili forçat, de repressió i silenci. Tirar endavant era molt difícil. Malgrat tot, molts ho van aconseguir. A la meva mare li va costar molt entrar a la Pirelli perquè érem rojos. I la meva mare no s'havia posat mai en res. I per fi va entrar i les amigues que tenia, unes van anar a trobar el director de la Pirelli per dir per què l'havien agafat que era roja. I ell li va dir, roja ella, si no s'ha posat mai en res. Diu, però el seu marit sí. Diu, però el seu marit no importa res, ella, la treballadora és ella. Però de moment no teníem, els amics que teníem es van girar a l'espatlla perquè teníem por, fins de la família, només van quedar els més propis. I això, a aquella edat de 13 anys, costa molt superar-ho. Jo vaig néixer l'any 42, amb un fred 15 de desembre, a la presó de dones de Mérida. El meu pare estava a la presó d'homes i la mare a la presó de dones. El fet de néixer, d'estar allà on estava, potser ens va salvar la vida, perquè d'altra manera la meva mare, en aquells pobles i en aquelles circumstàncies, potser s'haguera mort, i potser jo amb ella, o una de dues. Llavors li van fer una cesària, la van traslladar a la maternitat de Mèrida, li van fer una cesària i d'aquesta vaig néixer jo. I van lograr que la meva àvia em portés de la presó o de la maternitat que hi havia la meva mare a la presó d'homes a que el meu pare em conegués. I potser tenia jo 2 o 3 dies. El meu pare sempre em relata l'emoció que van sentir aquells homes mancats del ros amb els seus fills, de família, al veure aquella criatura es veu que vaig ser com la joguina. Aquells homes es desfeien, ploraven emocionats de veure
una criatura tan petita allà. És a dir, vaig ser com un regal. I quan la meva mare va sortir de la presó, evidentment, el meu pare es va escapar de la presó d'alguna manera amb un trasllat, va fer cap a França, va emigrar, la mare es va quedar sola aquí. Em van portar a casa l'àvia i la meva mare es dedica a servir els pensadors, perquè era l'únic que hi havia per una dona com ella. En aquella època, doncs, hi havia molta manca de menjar i moltes coses, però com que eren pescadors, el meu avi sempre tenien alguna mica de peix, alguna cosa, i ho canviaven per pa blanc, anava a Barcelona amb mi i en una casa que li donàvem un forn, que li canviaven per pa blanc el peix, el que tenia menjar eren divises per canviar amb altres coses. Coneixia el meu pare a través dels retrats, de les fotos, veia un senyor bastant ben vestit, el meu pare estava treballant, em sembla que a la Renault de França, un home molt diferent als que jo estava acostumada a tractar allà al poble aquell, que eren camperols. La meva àvia era una dona senzilla, jo m'estimava amb bogeria, la meva àvia era el meu déu. I quan el meu pare va venir de França, jo recordo que estava jugant al carrer amb els meus cosins. Vaig veure un senyor i el meu pare va entrar cap dintre la casa. I, a mi em van dir, aquest és el teu pare. I jo em vaig quedar molt parada. Per mi era un estrany. Un estrany que, ho ha sigut potser tota la vida, un estrany, malgrat. Perquè, a més, potser amb la meva inconsciència no li vaig poder perdonar mai que m'hagués arrebatat dels braços de l'àvia, on jo d'alguna manera era molt feliç. Jo me'n recordo que vam anar al tren, jo anava tota nerviosa, perquè esclar, i a mi em deien, tu coneixeries els teus pares? I jo deia, la meva mare no, però el meu pare sí, perquè al meu pare li faltava un dit. A l'arribar a Madrid, esclar, unes abraçades amb tots els germans, el germà també tenia el nou germà petit, i esclar, jo allà era a casa meva, però jo m'hi sentia estranya, que si digués una cosa d'allò seria mentida. I esclar, els meus pares deien, tu no quieres quedar-te aquí? I jo vaig dir, jo si em feu quedar em quedaré, però jo estic acostumada allà. I llavors els meus pares van dir, no, si és un bé per tu també, perquè aquí som molts de colla, doncs bé, i em van deixar tornar a venir. Però a vegades diuen, no, i si tornés a tenir 15 anys o... No, jo m'he trobat bé, perquè els meus tiets em van donar molta carinyo. Jo principalment amb la meva tieta. Jo la tieta la tenia més que una mare. De fet, quan va morir la meva àvia, va morir part meu amb ella, la meva mare. I això que només vaig viure 6 anys amb ella, però era... el meu suport. Vaig aprendre de fer mitja i fer jerseiets per les botigues. En acabat, com ja vaig tenir 13 anys, vaig entrar a treballar a la fàbrica Marquès, que era fàbrica de teixits, i vaig fer de teixidora. Però jo el meu pare no el vaig conèixer fins que vaig tindre 24 anys. Volia venir al meu casament, però la veritat jo tenia un tio que em feia com de pare i només em vaig estimar que m'acompanyés a l'altar el meu tio. Va ser una desgràcia perdre'l perquè vaig tenir un company que no el puc oblidar. I el ser dona soltera no m'ha preocupat mai, perquè hi he fet el que he volgut i he estat molt bé. De pretendents en tenia molts, perquè la joventut anava a ballar sardanes, anava a tot arreu, però no m'agradaven. I els que m'agradaven, doncs llavors no em deien res. Bé, em vaig casar que tenia 19 anys, aproximadament. I, esclar, el primer fill el vies a tenir molt de seguida, perquè si no, el primer que et deien era que no, si no valies. O sigui, va néixer el primer fill al cap de 9 mesos i 2 dies justos. Bé, en aquells moments era molt difícil tenir fills perquè encara es anaven targetes de racionament, la vida era molt difícil i com a tant, esclar, jo vaig quedar una mica espantada perquè vaig pensar si és així i haig de començar a tenir fills cada any, doncs per mi serà un suplici. El meu marit sempre deia, no, jo no vull tenir cap més fill,
jo no vull fer cap sacrifici, que els tingui el franco, els fills, així clarament m'ho deia. Amb un feies tots els sacrificis, perquè jo recordo un quilo de pa valia 40 pessetes i guanyàvem 100 pessetes a la setmana, només puc dir-te això, però jo sé que el meu fill no va passar mai gana. Això és ell, de vegades ho comenta, diu, bueno, jo gana no em vaig passar. Nosaltres ja l'havíem passat a la gana, però ell no em va passar. Amb el temps de la meva joventut, ser mare soltera era un pecat dels grossos. Amb els meus pares mai li hagués fet passar aquesta vergonya. Perquè això, ara avui en dia, és natural que una digui doncs bueno, vull ser mare soltera, i ho és. Però en canvi al meu temps, com jo era jove, no podia ser-ho de cap de les maneres. Aquí a Vilanova hi havia algunes dones d'aquestes que tiraven les cartes, que et donaven, no sé, una espècie de líquid, i es veu que millor avortaves de seguida, però no vegis en quines condicions. O sigui, que pràcticament allò et podies morir fàcilment. A més, moltes es van morir en aquells moments. I moltes ho feien en julivert, amb una agulla d'aquestes de fer mitja, i avortaven d'aquesta manera. Després hi havia, per una altra part, un metge aquí a Vilanova bastant famós, que ho feia, però crec que valia unes 2.000 pessetes, que no les teníem ningú, perquè cobràvem pràcticament 100 pessetes a la setmana. Imagineu-vos per palegar 2.000 pessetes el que costava. I esclar, com que moltes 5 i 6 i 7 vegades avortaven, perquè els homes ja s'acostumaven. Bueno, doncs mira, si queda embarassada ja avortarà. I els semblava que no era cap cosa de l'altre món, avortar. Per ells no, esclar, era per les dones, no? Hem parlat molt amb el meu pare. Com que havien passat moltes coses, era molt humà, saps? I llavors comprenia totes les desgràcies dels altres i tot, i ell estava content, perquè ell sol s'havia anat fent ell, els fills també li omplien, estava content de la seva trajectòria, tot el que he fet, tot. I ara que no treballo, doncs esclar, m'he buscat coses per fer, i ara no paro. Ara sí que faig la meva. Per res del món, canviaria. Ni cuidar un marit, ni cuidar les criatures. Soc molt egoista, però de fet, com t'hi acostumes, ets solterona. És que no m'hi he aconsellat mai, perquè no és per dir, però encara et surten pretendents. Però ara ni penseu, ara que tinc la bicoca no la deixo. Penso que a ser mares no ens ensenya ningú. Però, bueno, almenys ho he intentat, no? He intentat que els meus fills siguin persones justes, honrades, amb el bon sentit de l'honradès. No de robar, no. L'honradès de no fer mal a la gent i de ser conseqüents en si mateixos i de ser ells. I, bueno, penso que ho he lograt. Estic molt orgullosa dels fills que tinc, molt orgullosa. Una dona és tot per la casa, perquè ell ho tenia tot ben cuidat, tot ben separat. Jo